En este vídeo anem a resoldre un problema de setembre del 2005. El problema diu: disposem d'un camp elèctric uniforme E igual a menys 100 newtons per coulomb en K. Indiqueu com són les superfícies equipotencials d'aquest camp. Calculeu el treball que realitza el camp elèctric per a transportar una càrrega de menys 5 microcoulombs des del punt P1 132 metres fins al punt P2 204 metres. Si alliberem la càrrega Q en el punt P2 i l'única força que actua és la del camp elèctric, en quina direcció i sentit es mourà? El primer que faig és dibuixar un condensador en el qual el camp elèctric es mou en la direcció negativa de l'eix Z, perquè el vector K és el vector unitari de l'eix Z. Aleshores, si tinc l'eix Z sobre el paper en direcció horitzontal, això vol dir que tindré l'eix X en direcció vertical i l'eix Y perpendicular als altres, així de la pantalla cara a nosaltres. El primer apartat ens demana que indiquem com són les superfícies equipotencials d'aquest camp. Les línies de camp elèctric són paral·leles entre si perquè ens trobem a l'interior d'un condensador pla. Com que les superfícies equipotencials són perpendiculars al vector intensitat de camp en cada punt, les superfícies equipotencials seran planos paral·lels entre ells i perpendiculars al vector intensitat de camp elèctric. És a dir, que per cada línia roja discontínua que vegem, en realitat el que tenim és un plànol perpendicular a l'eix Z i paral·lels entre ells. L'apartat B em demana que calcule el treball necessari per aportar una càrrega de menys 5 microcoulombs des del punt 1, que és 1, 3, 2, fins al punt 2, que és 2, 0, 4. Sabem que el treball és igual a menys la càrrega per l'increment de potencial, és a dir, menys la càrrega per el potencial en 2 menys el potencial en 1. Si es tractara d'un camp radial, hauríem de calcular el potencial en cada punt, però com que ens trobem en un camp elèctric uniforme, sabem que per cada un d'aquests plànols, la variació en X o Y no van afectar a la diferència de potencial, ja que únicament el pas d'un plànol a un altre va suposar una diferència entre el potencial. Aleshores, l'única diferència que ens afecta és la component Z de cada punt. Per tant, podem dir que el treball és igual a menys la càrrega per la diferència de potencial serà igual, en el cas d'un camp elèctric uniforme, a menys la càrrega per el camp elèctric per la diferència de posició. Nosaltres en la fórmula tenim increment de X, però en aquest cas serà increment de Z. Aleshores, el treball serà igual a menys 5 microcoulombs, 5 per 10 elevat a menys 6, per menys 100, per l'increment de Z, que serà igual a Z final 4 menys Z inicial 2. El treball per a moure la càrrega des de P1 fins a P2 serà igual a 10 elevat a menys 3 joules. I com que el treball és positiu, sabem que es tracta d'un moviment espontani, produït per les forces internes del camp. Finalment, me pregunta si alliberarem la càrrega en el punt 2 i l'única força que actua és la força del camp, en quina direcció i sentit es mourà. Igual com hem vist en el cas anterior, la càrrega s'està movent en direcció contrària al camp. Com que tenim una càrrega negativa, podem saber que la força que el camp està produint sobre la càrrega és igual a la càrrega per el camp elèctric. Però com que la meva càrrega és negativa i el camp elèctric també ho és, la força me va donar un resultat positiu. De fet, puc calcular-la i seran menys 5 microcoulombs multiplicat per la intensitat de camp elèctric, que és menys 100. I la força me donarà 5 per 10 elevat a menys 3 newtons en K. És a dir, que la força es mou en la direcció positiva de l'eix Z, la qual cosa té sentit perquè com que es tracta d'una càrrega negativa, les càrregues negatives s'oposen en el seu moviment a la direcció del camp.
i sempre tendeixen a anar cap a potencials majors. Espero que us resulti útil. Adeu.